una ampolla d'aigua. Ara mateix estic en el restaurant l'Estem. He demanat una sopa i bé, està una mica salada, però no m'he volgut pas queixar, sinó al contrari, amb tanta set, he aprofitat que un cambrer que estava a prop per dir-li: «Hola, perdoni, voldria una ampolla d'aigua, si us plau. Ara mateix li portarem». «D'acord, m'espero». «Oh, triga massa». Per sort, ara s'apropa un altre cambrer. «Hola, cambrer, fa 5 minuts que he demanat una ampolla d'aigua i encara no me l'han portada. Esperis un moment i la tindrà». Ja han passat 5 minuts, sí que triguen. No aguanto més, val més que alci la veu. «Cambrer, que pot venir?» «Qui crida?» «Perdó, he estat jo. I què vol?» Ha dit mentre s'apropava. «Una ampolla d'aigua, si us plau. De seguida li portarem». «Això ja ho han dit 3 cops i ja fa molt que m'espero i tinc set». «No pateixi, aviat tindrà tot el que ens ha demanat». «Això espero. I m'espero. I em desespero. I veig a un altre cambrer a prop de la meva taula. Hola, mira, que li he dit al seu company que em portés una ampolla d'aigua. Me la podeu portar, si us plau?» «Oh, i tant». El cambrer entra a la cuina i ràpidament surt per la porta. Per fi m'han fet cas. El cambrer porta una safata on hi ha una única ampolla d'aigua. «Aquí té la seva aigua, senyor». «Només una? Sóc un home que té molta set, jo. Us n'he demanat 4 i només me'n porteu una? Quina barra! Ja no torno mai més aquí». Els contes d'en Ritchie, un projecte de Ritchie Vidal. Guió, narrador i muntatge, Ricard Vidal. Correcció ortotipogràfica i d'estil, Laura Clemente. Música, Indio JR. Aquest relat ha estat possible gràcies als mecenes de l'Aixeta. Relats en versió text a elscontes.cat. Entra a instagram.com/ritchiellibres per saber quan penjarem el pròxim videorelat. Copyright 2024, Ritchie Llibres.